Curtmetratges Fallers 2009, al Localia Gandia. Ser reina és el teu major somni? Sí, o sigui, no. Realment vull ser reina per anar a la cort. Vull ser falla major. Dispares junt, Ho intente, però és que hi ha alguna cosa que siga millor encara? Podries presentar-te a president de la Junta Local Fallera. M'ho pensaré, però de moment em centraré a ser reina. Ja el cridarem, val? Val. Li agradaria exercir de jurat? Sí, senyor. No cal que em responga com si estigueren en la mili. Sí, està bé. Dis-me unes quantes falles de la nostra ciutat. Prado, carrer Major i Passeig, Màrtirs i Corea. I Corea. Alguna més que se t'ocorrega? Existeixen més falles a Gandia? Tu has sigut ja jurat, veritat? Sí, com ho saps? Ha sigut fàcil. Ja pots anar-te'n. No s'ofenga, però no esperava que una senyora de la seva edat tinguera interès a presentar-se per a ser reina. Dóna'm un motiu per a canviar d'opinió. Perdone, cavaller, fas el favor d'anar-se'n. No veu que estem treballant? No es preocupe, és el meu assessor. El seu assessor? És de l'Ajuntament de Cabassos, perquè jo no. Vull ser reina perquè és la meva major il·lusió. Des de xicoteta. Algun problema en la vista? No, en la meva vida he necessitat ulleres. El compla molt mirar-te en l'espill? Sí, m'agrada estar presentable. Aleshores, per què em fas perdre el temps? T'agrada fastidiar a la gent? Però què diu? Desitges els teus 15 minuts de fama. Em fas pena. No em diga això, senyor. I per què el presentes per a ser reina? Perquè estic fart de que les dones siguin el centre d'atenció d'esta festa. Mira, si tens un poc de dignitat, ix de la meua vista de seguida. Arrea. Juntos... Ei! Perdona, amiga. Crec que t'has equivocat de concurs. Ai, no. Que aprofite. Gràcies, vostè perdona, que estava desmaiat. Vol? No, gràcies. Arribar tard a la seva cita. Exactament mitja hora. És que estava jugant la partida del truc allà a Casal i resulta que l'última partida se mos ha complicat. Ara, al final hem guanyat. M'alegre. Si vostè fora president, què faria més veïns que es queixen de les falles? Pues lo que té que fer és vindre tots, unir-se i tots a la festa en seguida. Què creus que li fa falta a les falles? Les falles? Pues més festa, tots allà a la festa. Entenc. Pren bona nota. Hamburgueses o pizzas? Ninguna de les dues coses. Preferisc la dieta mediterrània. Molt bé. Rock and roll o reggaeton? Tampoc. Preferís més la música clàssica i passadobles. Ideal. En cinema, Tirant lo Blanc o Love Story? Són dos bones pel·lícules, però em quedé amb Love Story. És tan trista. Segur que entre les seues preferides està Els Ponts de Madison. Sí. Això és tan tendre. Tan tendre. Serà la millor reina de la falla de les últimes dècades. Serà pur espectacle. No ve ningú més. Me'n vaig a pegar un mosset. Hola? No n'hi ha ningú? O no n'hi ha ningú o són uns maleducats? Hauré arribat tard? El que m'acosta a vestir-me d'Obama fallant? Haguera triomfat com a president. Què vols ser, Miquel? President.